parlant de tot això. Vull dir, per exemple, per què és tan important el tema del deute? Perquè nosaltres, com que havíem de dedicar tots els diners per a la sanitat i l'educació, per a alçar la persiana, no teníem diners per a inversions. Clar. I per tant, contínuament, el càlcul que fa l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, un informe de fa un any, parèntesi, l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, Generalitat Valenciana, mireu, entreu a la pàgina web, veureu a baix tots els logos que vos trobareu ahí, Caja Mediterráneo, Fundació La Caixa, vull dir, el sistema, BBVA, vull dir, tot, Isidre Fainé, saps? O sigui, vull dir, considerem el que és el nucli del sistema, no és que jo hagi fet un... no, segons diu Maulets de l'Hortasund, no, vull dir, el sistema, no? El sistema directament. Doncs nosaltres dedicàvem el 95% de la despesa a el que ells en dien, no sé com ho dien, però en dien com despeses obligades. Correcte. Vaja, que és o te gastes el 95% en això, o tanques hospitals, tanques... Que el marge és minúscul. Mínim, per tant, en mínim no pots fer res. O sigui, si tu directament en una autonomia sanejada no podries fer res, imagina't en una autonomia completament escanyada. I després és un altre tema, en el tema del deute, perquè, clar, nosaltres tenim aquest deute provocat per l'infrafinançament que el calculem a la baixa, perquè hauríem de calcular-lo, el calculem respecte a com hauríem d'estar en la mitjana d'ingressos, però és que nosaltres hauríem d'estar per damunt. Però és que jo vaig més enllà, perquè i tot el deute que no hem pogut emetre per a fer inversions que haurien d'haver pogut emetre. I el cost d'oportunitat d'haver tingut aquests diners quan tocava tindre-los? El cost d'oportunitat és un concepte clau.